El fet de no treballar, diguéssim, entre cometes, el que seria una representació o una figuració, tens aquesta possibilitat, diguéssim, d'abstraure't i de deixar-te portar per les ramnes, somiar una mica i, diguéssim, tota aquesta història també acaba implicada amb la forma final, amb el resultat, amb el producte. I doncs em faltava, diguéssim, fer també obra per aquesta gent i sobretot en aquest cas per aquestes dones que estan en l'anonimat. Com és que et planteges aquests problemes? Aquests problemes sempre hi han sigut. Dic sí, però possiblement tots aquests problemes de cada vegada són més grans i de cada vegada, diguéssim, jo m'estic més donant compte. Altres que em diuen que com és que he canviat. Jo els haig de convèncer que jo no he canviat, però com més m'han anat fent dubtar, jo, diguéssim, m'he agafat més solera. L'art et fa patir, l'estàs disfrutant mentre el fas, però si veritablement, diguéssim, hi ha allò que jo en dic una sinceritat amb el que fas, diguéssim, que no te'n vas per les rames o no treballes d'una manera, entre cometes, doncs, banalment, a l'hora de la veritat, diguéssim, doncs és un patiment també.